Cat Trial Park és un espai d'oci i formació que combina la passió pel motor amb el respecte a la natura en un circuit delimitat, autoritzat i específicament dissenyat per a la formació i ús d'activitats del motor. Un paratge natural destinat a promocionar la passió de la conducció dels nostres vehicles de forma atractiva, segura i en família. I això és el que van fer un grup d'aficionats de Rubí, el Trial 4x4. I en Ramon Tapioles ens fa arribar aquest reportatge per compartir-lo al canal. Lluís Montserrat, director de Cat Trial Park, ha creat un lloc perquè tots els que practiquem aquesta afició ho puguem fer amb garanties. Obert tots els caps de setmanes a la carretera B220, quilòmetre 13200, Santa Maria de Miralles. Des d'Autos Històrics volem enviar una salutació a tots els assistents a la jornada. Destacar la col·laboració de Preparacions 4x4 LM i elogiar la gran feina de l'equip organitzador, el Club 4x4 Rubí. Natàlia Linares Montoro, Vanessa Enrique Sosa i Manuel García Núñez. A continuació, el reportatge d'en Ramon Tapioles. Espero que us agradi. Autos Històrics. Thank you.
Volca uno. Y bien, ¿eh? Volca uno, tío. ¡Lo va a tumbar! ¡Hola! ¡Te lo dije! Tira los dos a la vez. Claro. Ahí fuerza, ¿eh? Que no tire. Vale, que Tibu, para. Para, que está forzando. Hay que hacer. Ya viene. Suelta el tuyo, Kiko. No tanto. Vale. Tanto no, cabrón. Vale. Que pare.
cómo suena. Hay que montar todo ya. Venga, oye, que te voy a quedar aquí todo el día yo, ¿sabes? Para rescatar el coche.